10 anys també jo estava en aquest Parlament. Llavors tenia 10 anys. Era petit, com vosaltres. Vaig venir amb les meves mares i em van dir que seria un dia especial. Avui ja han passat 10 anys d'aquell dia. Em va agradar molt passar per aquests passadissos, seure a la tribuna veient a tots els diputats i diputades del Parlament i poder veure com s'aprovava una llei molt important per a tots nosaltres. La llei que va fer que les meves dues mares ho fossin legalment, o sigui, al 100%. Miquel y muchos y muchas han recibido un regalo desde Irlanda, días después de cumplir los 10 años de la aprobación de la ley de adopción que permitía que las personas LGTB pudiéramos adoptar legalmente en Cataluña, también Irlanda ha aprobado los mismos derechos. El 30 de marzo de 2005 se aprobó la ley 3/2005, después de un largo camino de reivindicación y también de limbo legal para las hijas e hijos de las parejas LGTB. Así, la normalidad llegó a las familias LGTB, al menos en parte. Haurem de treballar més encara per donar-nos a conèixer, en ser més presents en tots els àmbits de la nostra existència, sent visibles, orgulloses i orgullosos del que som, i sols així aconseguirem fer-nos un lloc dintre de la norma, perquè part d'aquesta norma és també nostra, i així ho reivindiquem. Los cambios han sido evidentes en la cotidianidad familiar, también en el liderazgo que las familias LGTB catalanas han tenido en Europa en sus reivindicaciones. La llei d'adopció conjunta, el 2005, pionera al món, per fi ens deia que podíem ser, en majúscules, que els nostres fills i filles podien portar els cognoms de les seves mares o dels seus pares. Moltes de les famílies que comencen ara mai sabran el que això va significar per als que durant anys o bé van haver de renunciar a tenir fills amb la persona que s'estimaven o bé van haver de viure amb els seus infants desprotegits. Seguirem celebrant el 30 de maig com la data que a Catalunya han donat dignitat a les nostres famílies. El cambio legislativo abrió la puerta a una nueva realidad familiar. Permitió empezar a dar espacio a la diversidad familiar. Estos 10 años han significado un cierto olvido de situaciones que se daban y que ahora parecen poco posibles, pero que provocaron mucho dolor a las familias LGTB. Es un día muy positivo, y además, no només para el país, sino para las familias que van lluitar para conseguir esta ley. Y un 10è aniversario ya es un aniversario de aquellos que se puede celebrar con alegría y además contando el tiempo. Catalunya va ser pionera en donar drets als fills i filles de les parelles en aquell moment de dones i d'homes. Clar, això era, encara que va ser el mateix any que després es va aprovar la llei de matrimoni igualitari, per a nosaltres aquell va ser el moment de reconeixement de la legalitat de les nostres famílies. Aleshores no podien deixar passar i no celebrar-ho, no? Només perquè després, uns mesos després, vam poder tenir tots els drets, no? Thank you.